I torno al principi. Gràcies al Barça i a tots els que feu possible el Barça. Estaré eternament agraït a aquest club per tot el que m'ha donat. I abans de marxar, espero aixecar una altra copa aquest dissabte a Berlín. Espero que això no sigui un adeu, sinó un fins aviat. Visca el Barça i visca Catalunya.